Continuem amb la 48a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar de literatura infantil. Parlem amb Vicent Enric Belda, que ens presenta Les ombres del bosc, l'obra que ha sigut guanyadora del 17 Premi Bancaixa de Narrativa Juvenil i que està publicat per Bromera. Vicent Enric, hola, benvingut, i enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Què conta Les ombres del bosc? Doncs Les ombres del bosc, que és una història bastant complexa, és a dir, quan intento fer un resum sempre resulta bastant difícil perquè són diferents històries que se'ns creuen, encara que n'hi ha un fil argumental fix i lineal. En general, podem dir que és la història d'un jove noruec que arriba a València i així coneix una xica que diuen Sílvia i els dos comparteixen, diguem-ne, un passat un poquet obscur, també unes certes obsessions. I tot això es mescla amb uns assassinats i finalment amb una intriga que té una investigació policial i que en certa manera actua com a fil vertebrador de tota la història, que és precisament la investigació d'aquests crims. Quin va ser el punt de partida? Una idea, un fet, una crònica de diari? Varen vindre els personatges? Com va ser? Bé, normalment, en el meu cas, quan penso una història la penso més a nivell, jo dic a nivell estètic i ètic que a nivell de trama. Pensé que vull contar com a concepte i després vaig creant-ho. Després és veritat que quan m'ha funcionat una història bé és quan han eixit uns personatges potents. Els personatges generalment són els que més m'ajuden a que la història tiri endavant, perquè fa l'efecte que ells mateixos em demanen que continuï contant la seva història. És el que realment em resulta més atractiu. Quan he aconseguit això, quan he aconseguit precisament collar personatges interessants. I això és com t'han vingut? Molt bé. Crec que són complexos. Tots ells tenen... No he contat els personatges que apareixen, però tots tenen més d'una cara. No? Tots tenen diferents parts i tots, la veritat és que necessitarien una miqueta més d'anàlisi. Tots podrien, en fi, no solament els dos protagonistes, sinó també la detectiu que fa la investigació, el company, els pares, tots... realment són diferents. Estan anant d'eixint durant tot el procés d'escriptura? O alguns ja estaven ahir, però... No, en realitat tot és clar, no? Però vull dir que en la llavor primera de tota la història, és a dir, d'on germina tot, és bàsicament d'un concepte, no? I el concepte bàsicament era desenvolupar... Bé, alguna cosa que ja havia desenvolupat en la primera novel·la que vaig escriure ja fa anys, que es deia L'estirp de l'horror, i era parlar una miqueta de la part obscura de les persones que tots tenim i que de vegades ix a la llum i resulta una miqueta... Com ha estat el procés d'escriptura d'aquesta novel·la? Ha sigut costós? T'ha costat? Has fet moltes versions? Has esborrat molt en l'ordinador? Bé, doncs, com he dit, hi ha vegades, jo crec que la vida té alguns miracles, no? Vull dir jo que de vegades hi ha històries que són més curtes i m'han costat molt més, i en aquest cas diríem que la història m'ha anat molt bé. M'ha anat molt bé des del principi. Bàsicament l'he escrita en els mesos de l'estiu i això, ha anat tot molt bé. És a dir, que, i, després és veritat que aquesta agilitat que crec que he trobat a l'hora d'escriure-la també el lector l'agrairà a l'hora de llegir-la, perquè també és molt àgil a l'hora de la lectura. Tu compagines la tasca de docent amb l'escriptura. Quasi tota la teua obra està envoltada dins del que és la literatura juvenil i infantil. Quines dificultats té la literatura infantil i juvenil davant de la literatura per adults? Bé, em dedico lògicament a la literatura juvenil i infantil perquè, com has dit, soc professor. Generalment, tots els dies parlo amb gent des de 12 fins a 18 o 19 anys i, bàsicament, suposo que és la manera... En fi, suposo que és el públic al qual normalment per vici quasi que m'adreça més. De dificultats, no ho sé. Suposo que, sobretot quan he provat de fer literatura infantil, que són la gent més petita, m'ha costat perquè no estic acostumat a parlar amb gent tan petita. Però en adolescents i en gent a partir de 12 anys no em costa massa. Les dificultats, no ho sé, jo penso que no en té cap. En realitat, té una cosa que la fa més fàcil, segurament, que és que l'extensió de les històries és més curta. I això també a l'hora de treballar-ho costa menys. És a dir, pots plantejar una història i, en certa manera, acabar-la en un temps prudencial. I els que, com jo, ens dediquem a l'altra professió, com és l'ensenyament, doncs ens costa, ens va bé perquè pràcticament tenim l'estiu per a escriure.
L'escriptura sempre és filla d'unes lectures. De qui eres d'autor? O te consideres d'autor? Doncs de molts autors i molt heterogènies. No sé, suposo que al final, quan escrivim, és veritat que escrivim perquè quasi que hem llegit tant que necessitem expressar moltes coses de les que hem llegit i treure-les fora. El llibre aquest, precisament, se cita molts autors. I en aquest cas cita autors, segurament també per defecte professional, autors que últimament estic treballant molt en una assignatura que dona, que és literatura universal. I doncs cita Shakespeare, Milton, hi ha molts autors que cita, i són autors als quals sempre recorrem, perquè són clàssics i que sempre apareixen. No? Mm. Hi ha altres autors, però en fi, sempre recorrem els mateixos perquè damunt són autors que treballen molt a classe. Les ombres del Vox és el present, però què hi ha en el futur de Vicent Enric Belda? Què hi ha a l'ordinador? Bé, no sé, se cita generalment una obra que en teoria hauria d'eixir l'any que ve, que és una història de ciència-ficció sobre robots que publicarà Bromera l'any 2014. I ja està acabada, està revisant-la simplement. I després hi ha projectes més petits, però ara, després d'aquesta novel·la, la veritat és que no sé massa bé cap on tirar. Suposo que, sí, per exemple, alguns diuen és que és una novel·la quasi, en aquest cas, quasi d'adults. I no sé, a la millor prova la literatura d'adults, però no ho sé cert. Quant a la literatura d'adults sí que he fet coses curtes, contes curts que han tingut un relatiu èxit, no? Però no he fet mai una novel·la i pot ser que... Ja te crida, ja toca. No crec que siga, no sé, simplement és perquè suposo que algun dia ho hauré de fer i hauré d'estar en treure una història d'adults. Pues mentre arriba aquesta història d'adult, mentre arriba aquesta història de robots, que vindrà el 2014, es quedem en les ombres del bosc. D'aquest premi va en caixa de narrativa juvenil, publicada per Bromera, i moltes gràcies, Vicent Enric, per haver compartit tots aquests minuts amb nosaltres i per haver presentat aquest llibre. Bé, ha sigut una estoneta molt agradable. Avui fa un dia especialment fred, però ha estat fantàstic. Sempre em queda el caliu de les paraules. Sempre em queda el caliu de les paraules. Exacte. Molt bé. Doncs, moltes gràcies.